I com els explicava a l'inici del programa, avui marxem fins a Prades. Allà la nostra companya Mireia Jansà ens apropa el projecte del Parc Astronòmic de les Muntanyes de Prades, un espai que en molt poc temps s'ha convertit en un referent per la seva qualitat del cel, un dels més foscos de tota la península ibèrica. En aquest espai s'hi realitzen diferents activitats de divulgació astronòmica i està previst, de fet, que durant els pròxims anys s'hi construeixi un observatori de primer nivell referent en l'àmbit europeu i que a més serà el primer de l'Estat que combini la recerca científica i també l'accés general de la població. Bé, el Parc Astronòmic Muntanyes de Prades és un projecte que neix el 2014-2015, quan dos aficionats a l'astronomia venen cap a Prades, en aquest cas la Georgina Servent i jo mateix, buscant el millor cel de Catalunya per instal·lar un observatori d'astrofotografia, en aquest cas, per gaudir d'aquest fantàstic cel. Nosaltres som originaris del Maresme i a partir de l'any 14 vam veure que Prades podia ser aquest espai. Va sorgir d'una persona que va vindre aquí a Prades, va llogar un apartament i bé, ens va presentar una queixa a l'Ajuntament de Prades dient que teníem un enllumenat en un carrer que contaminava i no li deixava veure bé els estels. I a partir d'aquí va ser que va començar tot, perquè l'Ajuntament va canviar l'enllumenat d'aquí al carrer i acte seguit l'Aleix ens va venir a veure a l'Ajuntament, vam començar a parlar i a explicar i, ostres, que sabeu el cel que teniu a Prades i la veritat és que com que hi vivim cada dia amb aquest cel, no hi pares compte de dir és un cel espectacular. I també vam dir, nosaltres som professionals de l'educació, si voleu podem fer divulgació, alguna activitat puntual d'astronomia. I així va néixer la primera temporada d'activitats, l'any 2016. En aquest moment ens vam fundar com Astroprades i vam començar a treballar per ja articular un projecte de recerca i divulgació científica que ja vam anomenar el Parc Astronòmic Muntanyes de Prades. Van ser anys de fer activitats de divulgació, sobretot els estius i els festius, i després, l'any 2020, finalment, inaugurem el primer espai, que és el Centre de Visitants del Parc Astronòmic Muntanyes de Prades, on ara mateix ens trobem, i hem tingut, la veritat, una molt bona rebuda per part del territori, per part dels visitants, arribant a unes xifres l'any 21 de 5.000 visitants. Aquest observatori suposa per Prades un dels nostres objectius, que era el desestacionalitzar el turisme. Com molt bé sabeu, Prades, en caps de setmana, en ponts o estiu, sempre tenim molts visitants. Però la veritat és que l'astroturisme ens porta visitants amb els mesos aquells que desembre, novembre, desembre, gener, febrer, que realment, com explica sempre l'Aleix, és quan el cel, la nit és més llarga i el cel es pot observar amb més claredat. Des de l'any 2016, que vam iniciar ja les activitats de divulgació aquí a Prades, d'astronomia, ja vam pensar que seria una gran aposta poder tenir un observatori. Vam començar a buscar ubicacions per aquest observatori astrofísic i, per dir-ho d'alguna manera, buscàvem la millor ubicació, buscàvem una pepita d'oro, que diríem, i finalment vam trobar un diamant, perquè vam trobar en la setena de les ubicacions que vam estudiar de qualitat del cel, un dels millors emplaçaments del sud d'Europa. Això és perquè el cel és molt estable, per tant, la llum de les estrelles ve molt paral·lela, pràcticament no hi ha el que podríem dir aquest centelleig, aquesta turbulència, això és el que s'anomena tècnicament com a zinc, és un molt bon indicador de zinc, i també la foscor. Per tant, podem veure el cel sense pràcticament contaminació lumínica i, a més, imatges molt estables. Això permet fer recerca al màxim nivell. I aquí és on ja ràpidament també ens vam activar amb l'Ajuntament de Prades i vam iniciar els contactes amb l'Institut d'Astrofísica de Canàries i amb l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, amb els quals des de l'any 19 tenim signat un conveni de col·laboració científica. Per tant, són aquestes institucions públiques que estan donant suport també al projecte científic. Un projecte científic que s'aproparà al públic general, i aquest creiem que és la singularitat de l'Observatori Astrofísic del Pla de la Guàrdia. La mateixa setmana que els telescopis hauran estat fent recerca al màxim nivell, potser publicant articles de gran interès, doncs al cap de setmana podrà venir la gent i gaudir-ne, o entre setmana fins i tot a escoles i veure aquells telescopis que han estat investigant qualsevol àmbit de l'astrofísica. Ho fem perquè la gent coneixi els nostres cels, ja són coneguts pel nostre entorn. La gent ja coneix el cel de Prades, però evidentment posarà, jo no diria, sí que a nivell de país, però també a nivell d'Europa, vull dir que serà un centre referent a nivell europeu. Que és un projecte
fet des de Prades, però amb visió de territori. La veritat és que es vol fer recerca i singularitzar, diguem-ne, posicionar Muntanyes de Prades i Montsant com a territoris que aposten per la recerca i per aquest turisme també sostenible. Dir que tenim també 21 d'aquests municipis que han rebut recentment el segell Starlight com a destinació turística Starlight. Per tant, dels 32, 21 són destinació turística Starlight. Significa un reconeixement a nivell europeu de la qualitat dels nostres cels. Penseu que aquí ja teníem un reconeixement a nivell de la Generalitat de Catalunya de protecció dels cels, que som la zona més gran d'Europa amb cels protegits. I ara aquests 21 municipis que formem part de l'Starlight, del segell Starlight, és entrar dins d'una marca, dins d'un segell molt important amb astroturisme. Per tant, un reconeixement internacional que acredita els millors cels foscos del planeta Terra.